sobre la gestió cultural. El treball en equip no és el mateix que el treball individualista dins l'equip. Conèixer les tasques dels altres i saber com es fan no és el mateix que conèixer-les nominalment, però no de manera pràctica. En aquest mateix camp, comprendre en quines seqüències produeixen no és el mateix que desinteressar-se per la posició del propi treball dins de la seqüència de tasques que cal dur a terme. La solidaritat amb els companys no és el mateix que van posar el propi benestar dels altres. Respectar els calendaris acordats col·lectivament no és el mateix que confiar en la improvisació i resoldre barroerament els timings establerts. Un resultat satisfactori per a tots és antagònic al descens de la qualitat del projecte, a l'esgotament i a la mala gestió. Cap de les nostres feines en la gestió cultural és, en cap cas, creativa. La producció, l'administració i la comunicació són tasques absolutament pragmàtiques. S'han de racionalitzar, primer en benefici de tots i després en benefici del projecte. Això darrer és molt important en les circumstàncies en què treballem, és a dir, fent de patrocinadors de l'Estat. Sobre la metodologia, en la mà en calma, tota rebel·lió és possible, però si aquesta triomfa, s'ha de saber gestionar la tempesta sense que calguin sacrificis humans. La gestió és producció del temps. La cultura és producció de la realitat. L'art és producció d'incerteses. Nosaltres som sentit, no en tenim. La política és solemne. L'art és sagrat. Si ignores completament l'art, pots organitzar festivals com qui fa rellotges. Si no l'ignores, has de prescindir totalment de la cultura, però no de la gestió. L'art també necessita temps i espai per realitzar-se. I crec que aquesta carta, òbviament, no l'havia llegit, però n'havíem parlat molt d'això i si vaig decidir dedicar-me al que em dedico és per aquestes paraules.